Benvingudes, benvinguts. Ja tenim aquí les jornades de primavera de Bordils. Les jornades de primavera del nostre poble, tot el mes de maig, però d'una manera especial, concentrades el diumenge 15 de maig per a tothom, organitzades des del cor, per viure intensament la primavera a Bordils, el nostre poble.